1938. Novembre. La desfeta a la batalla de l'Ebre és absoluta. La guerra està perduda. Per contenir les desercions es dispara contra els que fugen. Alguns comandaments s'arrenquen les insígnies per evitar represàlies quan siguin capturats. D'altres no esperen tant i es lleven la vida. El jove soldat de Sallent abandona la seva unitat i emprèn el camí de l'exili. Abans vol acomiadar-se de la família, però no té gaire temps. Com ho sabem, això? Vides. Memòria. Comunitat. Milers i milers de documents són els fils d'una xarxa de fets, testimonis i valors que formen el patrimoni col·lectiu del nostre passat i ens fan entendre el present. Benvinguts a l'Arxiu Nacional de Catalunya.